treballar en un context nou que no coneixes és molt emocionant. Ha sigut molt bonic tot el procés, des del primer viatge que em van donar llibertat total per plantejar el que creies que era necessari o que podia tenir sentit per aquest context. El projecte consisteix en generar trobades entre una persona local i una persona visitant aquí a la tenda de copiat de claus, on es fan una còpia de la clau de casa i se la intercanvien i es donen els contactes. El que vol generar el projecte és que s'iniciï una relació que pugui durar molt més enllà del temps de la manifesta, que cadascú decideixi també fins a on ho vol portar, què tant vol compartir. Tant de bo que generin amistats, viatges per visitar-se. Or és un projecte videogràfic, planteja una reflexió sobre la imatge del valor. Pot referir-se a un valor especulatiu, econòmic, pot tenir a veure també amb el carisma, pot tenir a veure amb allò que resulta valuós, interessant. El que fa és presentar una sèrie d'anècdotes, petites històries, petites reflexions que tenen a veure o giren al voltant de com el valor apareix a partir de la indisponibilitat, la mediació, operacions que ens impedeixen tenir un contacte de primera mà amb la cosa. Vaig dissenyar un espai tancat que mai es pot veure completament. Això seria un mecanisme de creació de valor, diguem. Sempre estem veient fragments d'aquest espai i alhora vaig estar recopilant una sèrie de reflexions i de petites anècdotes i vaig com fer una mena de relat trenat, no? Una mena d'assaig audiovisual a partir d'aquests dos tipus de material. Doncs el projecte que presento a Manifesta és un projecte que es titula Aplicació legal desplaçada, reserva fraccionària, que bàsicament consisteix a ensenyar a la població com expropiar diners a les entitats bancàries, com robar els bancs. El 2008 va començar a sorgir tota la crisi financera i vaig començar a estudiar una mica quina era l'estratègia que utilitzaven els bancs per generar diners. Llavors el que vaig decidir va ser aquest mateix sistema que els bancs aplicaven als seus clients, explicar a la població com podien aplicar aquest mateix sistema els clients en els bancs. Vaig buscar a dos especialistes i els vaig demanar si podien ser professors en el meu projecte, no? A Manifesta el que em van demanar és que exposés els resultats del que va ser aquest projecte. Llavors és un dibuix gran a la paret. Hi ha les conferències de les tres ponències que expliquen com robar els bancs i també el manual que vaig produir perquè tothom que li pugui interessar pugui portar a terme la pràctica. La paraula amateur ve del llatí, que és la paraula amant, i és l'origen de la paraula amateur, del que estem portant a Pristina. És un sistema participatiu i col·laboratiu d'arxius personals. Aquest sistema està basat en unes caixes de fusta que poden contenir materials i que aquestes caixes es converteixen també en llibreries. A part de les caixes tenim les estanteries d'edició col·lectiva, on els materials de les caixes es poden combinar per crear narratives compartides i alternatives al que serien els relats oficials. Aquests materials que hem disposat en les estanteries esperem que també siguin com una font d'inspiració i que creïn eco en processos que estan tenint lloc o que tenen una rellevància local. Suposo que en les properes setmanes, en els pròxims mesos, hi hauran menys materials nostres i molts més materials que hauran proposat els veïns i les veïnes de Pristina i d'altres llocs de Kosovo.